Casa, un espai en el que trobarem manualitats i activitats per a realitzar en família i sobretot amb materials reciclables. I avui me tornem a recordar un dia més dels més xicotets de la casa. Anem a preparar un joc per a que aprenguen a comptar, per a que coneguen els números, els animals i les fruites, i tot amb materials reciclables. I per a la manualitat d'avui anem a necessitar 10 rolls de paper higiènic, fulls en blanc. Jo vaig a utilitzar una troqueladora en forma de cercle, però si no en tenim podem agafar un got o qualsevol cosa circular per a fer-nos la forma. Uns palets de fusta com de pinxos, unes tisores per a retallar, pegament de paper i celo, cinta adhesiva, un retolador permanent negre o qualsevol altre retolador i un llapis. El primer que anem a fer va ser preparar els cercles. Com vos he dit, jo tinc una troqueladora que vaig prou ràpida amb ella. Si no teniu troqueladora no hi ha cap problema, o agafem un got o agafem qualsevol cosa en forma de cercle, però per favor, a ser possible que siga un cercle prou grandet. Quan ja tenim els cercles retallats, anem a escriure en el mig de cada cercle un número de l'1 al 10 i el podem decorar com més vos agrade. Ja tenim els números fets i ara el que anem a fer és, en el pegament de paper, pegar-los als rolls. Esta vegada els rolls no els ni anem a pintar ni els anem a forrar amb cartolines ni res, perquè com és un joc per a xiquets xicotets, el que no volem és que se confonguen en els conceptes que estem treballant. Com en aquest cas volem treballar números, comptar i fruites i animals, anem a evitar posar-li color als rolls. Després de pegar tots els numerets als rolls de paper higiènic, ara el que anem a preparar són els pals per a comptar. En el meu cas, he optat per animals, que als xiquets sempre els agrada, i fruites, perquè el meu xiquet xicotet, que té 2 anyets, estan treballant ara les fruites. Així que he imprès, que he trobat per internet, uns dibuixets d'animalets i de fruites, però perfectament podríem dibuixar el que volguérem o fins i tot posar pals, els típics pals de fusta de polos o de depressors de metge o qualsevol cosa que vosaltres vulgueu utilitzar per a comptar. Ara el que vaig a fer és retallar els dibuixos per a després pegar-los amb cinta adhesiva o amb celo, així. I ja ho tenim tot preparat. Ara, com així se recicla tot, hem agafat un pot de cristall, li hem posat una cenefa que hem imprès i així anem a col·locar les fruites i els animalets que hem preparat. I ja tenim el joc muntat. Hem col·locat els números en ordre, hem col·locat els 2 potets amb la fruita i els animals i l'únic que hem de fer és donar-li les instruccions al xiquet per a que agafi o bé fruites o bé animals, un número determinat i que el vaig col·locant en el roll que corresponga. El que hem fet és que, per a que els siga més fàcil per als més menudets, els palets els hem posat a doble cara, és a dir, per una banda té la cara de l'animalet i per l'altra també, perquè es quedava blanc i podia el xiquet, si és massa menudet, equivocar-se. És una manualitat molt fàcil de fer, molt ràpida de fer, i en la que estem aprofitant tot el que trobem per casa, tant els rolls com els polls de cristall, com inclús els palets que tinguem o furgadents, el que siga, qualsevol objecte que ens puga valer per a que es quede de peu en els rolls és acceptable. Així que proveu-ho, sobretot els que teniu xiquets menudets, perquè els ajudarem a treballar conceptes bàsics. Fins al pròxim vídeo!